Bona tarda a tots i a totes. Quin repte, eh? I més venint sempre amb el rellotge a l'esquena, gairebé com aquell que diu, i he arribat dos minuts abans i intento explicar ben bé com anirà tot l'acte. Però primer, fa goig ja el del centre cívic, així és ple, i dir-vos que sí que intentarem buscar aquesta part humana. A més a més, hem tocat una cosa, quan ho he dit, és el Dia Mundial de la Pau, i jo em declaro un gran defensor de la pau amb una cosa tan petita com aquesta, que és la màscara més petita del món, que sempre recomano a la gent que la porti a la butxaca perquè mai saps quan l'has de fer servir. Sí, fa riure, però és que precisament és això, és l'eina de portar el somriure. I realment, quan et poses això al nas, de veritat que la gent es transforma, no has de dir res més, només mirar-te. Per això, eina de pau, un homenatge al dia aquest que deia de la pau. M'han dit que potser de la manera millor per introduir-se a tot el que farem avui serà precisament amb la Beata Alegrón. Sí, tenim el vídeo de la Beata Alegrón. Que també ens donarà unes paraules la Bea. Sí. No el veuran, sentireu la veu. Sí, em permets un moment? Només un moment. Permeteu-me, el que us volia explicar simplement. La Bea fa un any i pico que no surt de Cabanillas del Campo, que és el seu poble on ha nascut sempre i on viu amb els seus dos nens i el company i tota la història. Fa tota la feina periodística que ha de fer, però ja se n'ha cansat de voltar. I a més de voltar, que li vagin fotent hòsties per tot arreu. Llavors, a partir d'aquí, la Bea, que és dels nostres totalment, la sentim nostra, l'hem cridat moltes vegades i mai ens ha dit, i m'atreveixo a dir que mai ens dirà que no. L'únic que passa és que ara envia un vídeo. L'ideal seria que estigués via Zoom, gràcies a Déu que no hi és avui perquè no va, però bueno, a part d'això, que estigués via Zoom, però és que una altra cosa que la gent no sap de la Bea últimament, que estic autoritzat a dir, la Bea, a més de periodista i advocatessa, és músic. I llavors dona classes de música a les tardes al col·legi dels seus nens. I per això a les tardes tampoc està per Zoom ni per res, però jo no sé com arriba a tants llocs. Però aquesta és la raó de que no estigui aquí, us la volia dir. Pot exercir com a abogada, la Bea? Com a abogada exerceix la Bea? Muy buenas tardes y muchísimas gracias por haberme invitado a participar en esta interesante charla y en este interesante coloquio, que estoy segura que vais a disfrutar muchísimo, no en absoluto por mí, sino por lo que van a decir las personas a las que tengo el honor de acompañar, aunque no sea físicamente. Especialmente darle las gracias a mi queridísimo Jordi Ratés y también a José María Asencio, a quien tengo un cariño muy especial, por ser uno de los jueces más jóvenes que hay en España, yo diría que de los mejor preparados, pero sobre todo, no solamente porque sea una persona brillante y de un conocimiento brutal, sino por su honestidad, por su valentía y por haber defendido hasta las últimas consecuencias los derechos fundamentales y las libertades de todas y de todos. Yo creo que nunca le voy a estar lo suficientemente agradecida a José María por haber dado un paso adelante, por romper el silencio y dar la cara en unos momentos que han sido, que están siendo y que posiblemente sean muy duros y muy difíciles, sobre todo para los que hablamos, claro, para los que no nos escondemos y para los que consideramos que es importante decir las cosas y reflexionar en voz alta y compartir lo que conocemos, compartir nuestras dudas, compartir también aquello que consideramos que debe ser debatido, que debe ser puesto ante el público en general, ante la opinión pública, y que la democracia consiste precisamente en eso, en hacerse preguntas, en escuchar a los que saben, en facilitar que los que saben puedan plantear sus distintos puntos de vista, sobre todo en cuestiones como la que estamos viviendo y acabamos de vivir en estos últimos años de pandemia. Ya sabéis que el presidente de Estados Unidos acaba de decir este pasado fin de semana que él da ya por terminada la pandemia. Y por lo que se ve, estamos viendo que ya parece que hemos vuelto a la nueva normalidad. Ahora bien, esa nueva normalidad requiere de análisis, requiere de reflexión, requiere de saber hasta dónde hemos sido capaces de llegar cada uno a nivel individual y a nivel colectivo.
Sí. Mare de Déu. És d'internet, eh? Sí, sí, és un insult de tot, eh? Perdoneu. Sí, està guapíssima, eh? Vull dir que jo la veig. La veus bé, no? Sí, està molt maca. Jo l'he escoltat tot a casa abans de venir. No, no, és un problema de baixar. Ah, és el... És la wifi d'aquí del... El wifi d'aquí? No, no. No, això... Les comentem tots perquè pugui xuclar... Sí, no? Si encara sap què farem mentre estem solucionant els problemes del wifi de la sala i veig que si la sona molt té com una reverb o l'altaveu, seria una petita presentació de tota la gent que estem aquí. Suposo que molts ja ens coneixeu o ens coneixem, però que també marcar aquests perfils i moltes vegades, com ha dit el Jordi abans, aquest perfil més humà de les persones, perquè a vegades només ens coneixeu per l'activisme, per veure'ns al davant de diferents actes o de diferents manifestacions, i en canvi sempre hi ha un trasfons molt de quina és l'arrel de la persona i d'on sortim. Per tant, jo faria això. Primer aniria presentant a cadascun dels integrants de la taula i que ens anem presentant una miqueta. Al meu costat tinc el José María Asensio, avui l'he conegut, però per el que m'han explicat, un jutge dels que fan falta, un jutge que jutja, no un jutge parcial, sinó absolutament imparcial. Per tant, tots vosaltres, José María Asensio. Moltes gràcies. Jo no sé si començar o esperar la Beat Aragón. Comencem. Moltes gràcies per la presentació. També moltes gràcies a Jordi Ratas, que no és aquí, està organitzant tot això, i també, com no, el Lluís Llach. Per mi és un plaer estar ahir a aquesta taula. El Lluís és el meu heroi, és que era petit. Pobre noi. Potser tinc un problema, però... Sí. Però és la veritat, com jo sempre dic la veritat, doncs aquesta és la veritat, no? Jo me'n recordo escoltant el Lluís Llach quan era molt petit, quan tenia 6 anys, amb el meu pare, que no parla català perquè és de Córdoba, i nosaltres som d'Alacant. Doncs, com sabeu, a Alacant la veritat és que no es parla molt el català. Cada vegada més, però no es parla molt a Alacant ciutat. De fet, jo, després d'aquesta introducció, el meu català és molt precari. Doncs, jo estic aprenent el català, però jo no em sento capaç de fer la conferència completa en català perquè no m'agrada fer faltes no d'ortografia, sinó d'expressió, no? Doncs jo parlaré en castellà. Bien, en tanto en cuanto se soluciona esto. A mí me preocupa mucho todo lo que está sucediendo hoy en día en relación con la censura. En relación con la censura, entendiendo por tal aquellos límites que impone la autoridad pública con respecto a las manifestaciones privadas respecto de cualquier tema. Y me da también mucho miedo, más miedo tal vez que la censura, la llamada autocensura, que no es otra cosa que las limitaciones que los ciudadanos, que los particulares nos ponemos a nosotros mismos, que no están establecidas en ningún sitio, por el simple miedo al que dirán, por el miedo al ser excluidos de la sociedad, por el miedo a convertirnos en un paria. Y esto es desgraciadamente lo que está ocurriendo hoy en día. Todos sabemos que la Constitución reconoce claramente en su artículo 20 el derecho a la libertad de expresión,
el derecho a la libre creación artística, científica, técnica, literaria, en todos, en todas sus manifestaciones. Pero si este precepto de la Constitución, como cualquier otro precepto legal, únicamente se limita a estar sobre el papel, pero no tiene una aplicación práctica, no tiene una garantía al ciudadano, se convierte en papel mojado. Tenemos al fin y al cabo, podríamos tener al fin y al cabo, se queda una situación donde una norma, al fin y al cabo sobre el papel, es desde luego garantista, pero sin aplicación ninguna. Y esto me temo que respecto de la autocensura es lo que está ocurriendo hoy en día. Porque si hablamos de la censura, hoy en día, y Lluís lo conoce bien también, lo conoce muy bien, antes, recordemos, yo era muy joven por aquellos tiempos, cuando la Dirección General de Cultura Popular y Espectáculos, que al fin y al cabo pertenecía al Ministerio de Información y Turismo, yo era muy, muy joven, entonces no recuerdo muy bien todo lo que ocurría, pero sí que me lo contaron y lo he leído, ¿no? En aquellos momentos, al fin y al cabo, la censura era clara. Se podía decir lo que se podía decir y no se podía decir lo que no se podía decir. En el caso de la creación artística era muy simple. Se presentaba una obra cinematográfica, una poesía, se presentaba un libro, se presentaba una canción y esta dirección general, a través de los censores, te decían lo que debería ser tachado o no. Es decir, había párrafos tachados y sobres lacrados. Antes, por tanto, la censura era clara. Sabíamos quiénes eran los censores, tenían nombre y apellido los censores. Bien, llegó la Constitución y todos pensamos que esto, por fin, había terminado. Pero, bueno, al fin y al cabo, tuvimos una pequeña luz de esperanza en ese sentido. Como cuando siempre hay una transición de un régimen autoritario a un régimen democrático. Pensábamos que los conceptos de inspección, los conceptos de supresión habían desaparecido por fin de nuestras vidas y nunca jamás podrían de nuevo resurgir. Eso es lo que pensamos. Sin embargo, de un tiempo a esta parte, ha ocurrido todo lo contrario. Porque si bien es cierto que, como he dicho antes, no hay censura por parte de las administraciones públicas, la censura actualmente es pública y alegre. Esto es lo realmente preocupante. Y la censura se produce en medio de un estruendo de aplausos, ya sea en las redes sociales, ya sea incluso en la vida real, porque las redes sociales no es la vida real. El metaverso, por mucho que algunos se quieran empeñar en decir que viviremos experiencias maravillosas en el metaverso, como decía el otro día un entrevistado en la Vanguardia, me resulta paradójico porque es un sucedáneo de la vida. Las redes sociales son un sucedáneo de la vida. No podré vivir ninguna experiencia en un sucedáneo, salvo que sea un sucedáneo de experiencia. Pero eso no es lo que queremos vivir. En cualquier caso, la censura hoy en día es pública y alegre. Y lo digo claramente cuando hace relativamente poco tiempo, hace aproximadamente un año, los profesores de un centro educativo de Massachusetts, en Estados Unidos, de donde viene todo esto, se felicitaron a sí mismos en las redes sociales por haber prohibido a sus alumnos la lectura de la Odisea de Homero. O cuando HBO, que todo el mundo conoce, la plataforma para el visionado de películas o de series a través de Internet, eliminó de su catálogo de Estados Unidos la película Lo que el viento se llevó, dando el argumento de que esta película, como todo el mundo sabe, de 1939, era racista. Bien, no sé si recordaréis, pero desde luego, bueno, me permito daros de tú, porque entiendo que estamos entre amigos. Me permito deciros, ¿os acordáis? En el 39, supongo que siempre se quedará en la cabeza aquellos que vimos esta película en versión doblada, ¿no? Esto de Señorita Escarlata. Esta actriz era Hattie McDaniel, la primera mujer afroestadounidense en conseguir un Oscar. Pues ahora resulta que este Oscar conseguido por la primera mujer afroestadounidense es un Oscar manchado de racismo y por tanto debe ser censurado, al igual que la película que protagonizó
y que le valió la concesión de este premio. Esto en relación con el cine, pero no solo hemos de remitirnos a estas películas relativamente antiguas. En otras ocasiones también hemos visto cómo se ha censurado a Woody Allen en Estados Unidos, por unas cuestiones que no tienen nada que ver con sus películas, sino unas cuestiones meramente personales. O por supuesto en Italia, a través de la censura también reciente de algunas películas de Pasolini. Nos pueden o no gustar, podemos pensar o no que los 120 días de Saló, los 120 de Sodoma ha perdido o no actualidad, pero desde luego una cosa es eso y otra cosa es la censura, la retirada del catálogo de una obra cinematográfica. También, y sigo diciendo, otro conjunto de víctimas de la corrección política de hoy en día, de la censura de hoy en día. Ovidio, por su arte de amar, censurado también, machista. Bukowski y Burroughs, nos pueden o no nos pueden gustar las historias sexuales de Henry Chinaski, pero nos gusten o no, también ha sido censurado. E igualmente, los últimos en Francia, Jean-Paul Sartre y Simone de Beauvoir, porque al parecer en los 60 firmaron un manifiesto donde hablaban de las relaciones sexuales con menores. Son pedófilos y, por tanto, no pueden ser leídos por los jóvenes franceses. El padre del existencialismo, por tanto, ha pasado a la hoguera, a una hoguera simbólica, evidentemente. De momento, no se lanzan libros a la hoguera. Pero desde luego, como sigan así las cosas, no me extrañaría que eso ocurriese. Bien, lo que ocurre es que de un tiempo a esta parte me da la impresión de que lo que se quiere es limitar la libertad de expresión a través de un concepto muy peligroso, que es la ofensa. Vivimos en lo que yo denomino el país de los ofendidos. Hoy en día parece que no se puede hablar prácticamente de ningún tema porque siempre ofendes a alguien. Entonces lo mejor es estar callado, lo mejor es no decir nada, porque entonces, si ofendes a alguien, aunque sea en el buen sentido, aunque únicamente quieras en general un debate, no pretendas, no tengas ese, como se dice en derecho, que siempre utilizamos esos latinajos, ¿no? Ese animus injuriandi, ánimo de injuriar. Yo no tengo un ánimo de injuriar. Los sketches de Martes y 13 no tenían ningún ánimo de injuriar. Hoy en día algunos de ellos sería prácticamente imposible ponerlos. Porque es que vivimos, a parecer, en un universo de corrección moral única e indiscutible. Y parece que la Inquisición ha vuelto, no en la personificación de Torquemada, fallecido ya afortunadamente años atrás, sino a través de otros censores que actualmente son prácticamente irreconocibles, porque no visten la túnica de inquisidor, no visten la túnica de dominico. Hoy en día los inquisidores pueden revestir cualquier tipo de formas. Hoy en día los inquisidores perfectamente pueden vestir vaqueros, pantalón roto y pelo largo. No lo sabemos. En cualquier esquina nos puede acechar un inquisidor. Y es que cuando se trata de escritores, de cantantes, de directores de cine muertos, fallecidos ya, ya no hay salvación para ellos, porque ya no pueden ajustarse a los cánones de corrección moral y política. Jean-Paul Sartre no puede reescribir su obra. Ovidio no puede reescribir su obra. Y por tanto estos escritores ya han pasado completamente a la historia en el peor sentido de la palabra. El problema es que los vivos, los artistas vivos, tienen un problema muy grave. Porque si quieren seguir publicando, si quieren seguir no solo publicando, sino expresando lo que consideran adecuado, lo que consideran lo que pueden hacer con arreglo su libertad de expresión, ya no pueden hacerlo. Por lo menos en Estados Unidos. Pero como aquí nos copiamos todo lo que ocurre allí, no me extrañaría que también ocurriese dentro de poco aquí. Porque, y os voy a poner un ejemplo muy claro, hace relativamente poco tiempo en los contratos de edición de Estados Unidos están incluyendo lo que se conoce como las cláusulas de conciencia, que consisten en lo siguiente. Los escritores que firmen un contrato con una determinada editorial que imponga esta cláusula de conciencia se comprometen a no pronunciarse públicamente sobre ciertos temas relativamente peligrosos, por así decirlo. Porque si públicamente defiende una posición que no sea la políticamente correcta en relación con esos temas, automáticamente se aplica esta cláusula de conciencia y el escritor estará obligado a devolver los derechos de autor, incluso los percibidos,
con la editorial por el libro vendido. No importa que el libro verse sobre una materia que no tenga absolutamente nada que ver con sus manifestaciones. Puede ser perfectamente un escritor de novela negra que haya opinado sobre la ley trans. No importa. Si efectivamente sus opiniones no son favorables a esta, y efectivamente se considera que no son del todo políticamente correctos, pues se procedería automáticamente a la devolución de los derechos de autor. Y es que, de un tiempo a esta parte, parece ser que hace unos años lo que regía en la sociedad, en la época del franquismo, al fin y al cabo, eran los dogmas religiosos. Todo el mundo conoce los dogmas religiosos, un dogma, aquello que no puede discutirse. Y eran lo que eran, no admiten discusión, son lo que son. Pero estos dogmas religiosos parece que hoy en día están siendo sustituidos por lo que yo denomino los dogmas laicos. Unos dogmas laicos que operan de la misma manera que los dogmas religiosos. Hay ciertos temas sobre los que no puedes opinar, que existe una verdad oficial. Y de hecho por las administraciones públicas en alguna ley ya se ha incluido alguna cláusula, algún precepto que habla de un concepto extremadamente peligroso que si no se combate puede ser el fin de la libertad de expresión y por consiguiente el fin de la democracia. Y es el concepto del derecho a la verdad. El derecho a la verdad. Es cierto que bien entendido la palabra, pues es evidentemente interesante que todos podamos tener acceso a ciertos documentos, a ciertas informaciones, bien, pero eso no es la verdad. Cuidado. La verdad os hará libres. No, no, no. El conocimiento os hará libres. La verdad, la creencia absoluta y dogmática de la verdad os hará esclavos. Y este concepto es el que está introduciéndose hoy en día. Porque junto a este derecho a la verdad, tenemos no solo el derecho de acceder a la verdad, sino la obligación de someternos a la verdad oficial. Y esto ha ocurrido recientemente con lo que comentaba Bea. En muchas ocasiones, en estos últimos meses, hemos opinado de manera contraria a la verdad oficial en materia, por ejemplo, de la pandemia, en materia de restricciones de la pandemia. Yo ni siquiera lo he hecho sobre las vacunas. Nunca me he pronunciado ni a favor ni en contra de las vacunas. Jamás. Y jamás lo haré. Pero me he pronunciado públicamente en contra de las restricciones, en contra de la restricción manifiesta de derechos fundamentales, que luego al parecer el Tribunal Constitucional dio la razón a todos los que hiciéramos esto. Pero claro, automáticamente éramos excluidos de la sociedad porque éramos negacionistas. Es decir, no importaba que no negases el virus no se negaba, no importaba que no negases tampoco la eficacia de la vacuna, no, tampoco importaba. Únicamente importaba que estuvieras al 100% de acuerdo en todo. Porque el problema no radica en la pandemia. Esto es solo una cosa. El problema radica en el posicionamiento social acerca de estar totalmente de acuerdo en una cosa y que no puedas opinar lo que consideras adecuado con arreglo a los conocimientos adquiridos, porque efectivamente la opinión es respetable. A mí me han preguntado en algunas ocasiones, ¿toda opinión es respetable? Yo he dicho no. Toda opinión no es respetable. Yo soy jurista, no tengo ni idea de cardiología. Si alguien me pregunta sobre cardiología, mi opinión no es igualmente respetable que la de un cardiólogo. Así que la pregunta es, ¿toda opinión es respetable? No, para nada, para nada. Para formar una opinión y para que tu opinión sea respetable, tiene que estar fundada previamente en el conocimiento, en la lectura, en la reflexión. Y reitero, en la lectura, que parece ser que hoy en día con la vertiginosidad de las redes sociales, con la vertiginosidad de Internet que introduce en nuestra vida ese desasosiego, es prácticamente imposible coger un libro. Bien, yo no quisiera extenderme mucho más, porque algunos de los que me conocen saben que cuando cojo un micrófono no paro, entonces cierro mi libreta. ¿Qué va? Pero solo quería terminar con una frase de Lluís. Sí, con una frase de Lluís, que realmente es el título de una canción. Y la verdad es que cada vez que pienso en el futuro, no ni siquiera en el futuro que nos espera, sino en el presente que vivimos, a mí siempre me llega a la cabeza y no puedo evitar poner la canción y chapurrearlo con el piano que me compré eléctrico en casa mientras toco con dos dedos las teclas y me equivoco en el 97% de las notas. Pero es una canción preciosa. Aparte de por la melodía en sí, por lo que quiere transmitir.
just de fer aquello de companys no és això. I en efecto, companys no és això. No és esto por lo que murieron tantas flores. Así que más nos vale salir de nuevo a la calle antes de que todo esto nos desborde y antes de que no podamos hacer nada. Muchas gracias. Ens ha fet reflexionar molt, moltíssim. Les cares eren totalment de concentració en el que deia José María Asensio. M'he quedat molt amb la veritat oficial. I estem en uns temps que ens imposen veritats oficials, eh? I que si no respectes aquesta veritat oficial, estàs ofenent. S'han tocat aquí aquests dos temes principals que penso que són molt interessants. No sé si està ara a punt de la... No està... No. Doncs donarem la paraula a Lluís Llach, que també suposo que té moltes coses a dir sobre això de l'autocensura. Davant, Lluís. No, perdoneu, però ho havia preparat perquè jo em pensava que el dia que tu eres el moderador em pensava que ens faries preguntes. I no. Veig que va de discurs. Sí, va de discurs. Molt bé. No, jo puc anar molt lluny només pel fet de que, clar, vas patir la censura del franquisme durant... va morir quan jo en tenia 28, doncs durant 9 anys. I la veritat és que era una experiència, diguem, molt primitiva políticament. Perquè el franquisme no era gens subtil en la seva repressió, sinó que era molt primitiu. I per tant sabies clarament quin era l'enemic, com funcionava, quins eren els seus mitjans, les seves amenaces, etc. Podria dir, però, que curiosament, molt... Després desenvoluparé una conferència, però aprofitant el que deia José María, és curiós perquè en aquells temps, que jo recordi, almenys a Catalunya no hi va haver cap cantant que per dir els possibles ha agafat un valor extraordinari. A mi em venia a veure sempre els recitals a Madrid amb José Luis Aranguren, una mena de filòsof extraordinari, jo crec que molt lliure i molt impressionant, molt humil al mateix temps. I quan sabíem que ja estava quasi malaltó i era molt prim, ell caminava amb el cap, o sigui, el cap li ordenava d'anar cap allà i després les cames, els braços, a tots els que l'envoltaven teníem d'ajudar-lo, però ell hi anava. I me'l vaig trobar a l'aeroport i vaig dir, cap on vas? Diu, vaig a un manifest perquè tornin a nacionalitzar totes les televisions privades. En aquell temps, parlar de nacionalitzar televisions privades era un pecat mortal directament, com no capital, no? Perquè la llibertat consistia precisament en que hi hagués televisions privades, etc. I es va quedar així i vaig pensar, sempre admirant les seves ganes de lluita, i vaig pensar, ostres, aquest home m'ha dit alguna cosa que ara no acabo d'entendre, però molt bé. El que se'n va dir dret d'expressió, i se'n diu dret d'expressió, a casa nostra s'ha convertit en dret a la desinformació. I això penso que en una democràcia és un punt cabdal que si no està equilibrat, tota la democràcia és inòria. Podria dir que per mi tot això ve de lluny, en un moment determinat, perdoneu, perquè estic improvisant, perquè ja m'havia preparat, o sigui que tingueu paciència i intentaré dir-vos el que penso, de veritat. Jo crec que hi va haver una tríada malèfica que va ser que van estructurar la Thatcher, el Reagan i el Jerome Pau II. I
que d'alguna manera van començar a desestructurar la socialdemocràcia que Europa, d'alguna manera després de la Segona Guerra Mundial, s'havia arribat a l'acord que era una manera d'intentar la convivència entre el capitalisme salvatge i la socialdemocràcia. És curiós perquè aquest equilibri, qui el va desequilibrar, si ho recordeu bé, va ser el socialisme. O sigui que la Thatcher, el Reagan i el Joan Pau II van començar un moviment de desnaturalització dels drets socials que s'havien guanyat en els dos anys després de la Segona Guerra Mundial, i resulta que a poc, quan arriba el moment en què l'esquerra agafa el poder, no sé si recordareu els seus noms, perquè són noms maleïts, que em sembla que ni els núvols volen guardar-los la memòria, hi havia un tal Ferius, un tal Petandreus, un tal Graxi, un tal Felipe González. I després, una mica més tard, va arribar Oblet. Aquesta gent normalment es diu sempre que en els moviments socials i econòmics els pèndols funcionen, diuen. I segurament és cert. Bé, la Thatcher, el Reagan i el Joan Pau II, cadascú des del seu sistema, els valors, l'economia i els drets socials que tenien, bàsicament, cadascú amb el seu tema, van tirar el pèndol molt, molt cap a la dreta. I quan va arribar el torn d'aquests socialistes que es deien per recuperar el pèndol i que anés cap al centre, ens vam trobar amb un Felipe González, jo diria que és un corrupte essencial, que no sé, és que me venen els renecs empordanesos de veritat, aquell que va fer aquest home l'any 86 a banda de la sanitat i de l'educació, que és una cosa que s'ha de reconèixer, que el socialisme va arreglar això, va guardar el sistema militar tal com era, va premiar tot el sistema policial tal com era, no hi va haver cap mena de criba. Va posar al revés, va posar en el País Basc els més ferotges, etcètera, etcètera, etcètera. Va mantenir el sistema judicial tal com era, i això ho paguem ara. I a més, tot el seu director general, ja es fos de la Guàrdia Civil del Banc Central, recordeu? Van anar tots a la presó, eren nepotíssim acusats. I és l'únic primer ministre, que aquí no és el primer ministre, europeu, que quan li condemnen un ministre d'Interior, en comptes de dimitir, l'acompanya a la presó, allò de sostenir-la i mandar-la. Jo aquell dia, que va passar això, vaig entendre que la transició s'havia acabat. Perquè havia tingut l'esperança que Espanya, en aquell moment de la final del franquisme, es podia convertir en un estat de nacions, en la llibertat dels pobles, etc, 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 etc. Qui va acabar amb això, amb aquesta possibilitat, era qui precisament tenia la possibilitat. La força d'esquerra que legitimava tots els canvis necessaris per poder passar d'una transició postfranquista a una democràcia plena. Doncs el socialisme aquí va fallar. Com va fallar Itàlia? El Craxi se'n va anar, em sembla que era Gerba, a Tunísia, a passar un magnífic exili, el Papandreus va anar a petar els tribunals, i el Fabius, amb tot el socialisme francès, van fer la llei de punt final, i del Blair va més no parlar-ne perquè les seves fugositats socials la va fer en una guerra espantosa que encara en paguem les conseqüències. Vull dir amb això que l'equilibri de la postguerra és aquí que es trenca i s'inicia aquí una galopada fantàstica del que podria ser, jo no vaig pels cantors jurídics perquè imagina't, el que podria ser la galopada fantàstica del capitalisme. Ho sento, jo soc burgès de naixença. I per tant, i a més he tingut els privilegis. Però entenc que es comença a iniciar un capitalisme pervers, desbocat,
que continua en l'acceptació fins i tot d'alguna esquerra quan els grans lobbies internacionals forcen a la classe política comprant-los a la mundialització de l'economia, dient que la mundialització de l'economia serviria perquè els països pobres es poguessin desenvolupar. Això és una falsedat, no diré pas que hi ha a l'Àsia països que han millorat i potser algun africà molt pocs a Àfrica. Però això el que permet és que la política com a eina de control democràtica se somet als grans grups financers que dominen el món, les fronteres per ells, per nosaltres no, però per ells s'esvaeixen i per tant el control de l'economia cada vegada és més difícil per la classe política. I avui arribem a una classe política que no té el poder ja de reconvertir l'economia del món perquè està en mans o per perversió o per portes giratòries o per corrupció o perquè realment no tenen poder. Avui quatre lobbies principals del món poden decidir quin país arruïnen en 24 hores. Molt bé, això per un cantó. L'altre cantó, ara me'n torno a anar molt enrere. Aquests cantants no... Jo considero que la República Francesa representa... Adéu. Gràcies per venir i gràcies per animar la festa. Gràcies a vosaltres. És gran, és que s'ha fet gran. Ens hem fet. Però hem de deixar de plorar. D'acord. No, acabaré bé, acabaré d'anar. No, aleshores, ara tot això ho rejuntaria amb un altre concepte que també ve de molt lluny i és amb la República... Revolució Francesa s'inicien els primers passos d'un moviment lentíssim, lentíssim, que nosaltres vam dir que era que va començar a Grècia, però és mentida, Grècia no va començar cap democràcia. Deixem-ho, d'acord, això, No passem vergonya explicant el que feia Grècia. I aleshores comença en una part del món la democràcia. Molt imperfectible, i és normal, perquè la democràcia no és mai perfecta, que aquest és un altre problema que tenim. Imaginar que la llibertat i la democràcia són metes que quan hi arribes has arribat, és una altra falsedat. Tant la democràcia com la llibertat són sempre perfectibles i per tant els éssers humans tenim sempre l'empunyatera obligació d'anar més enllà d'un somni. És la nostra obligació, com éssers humans si lluitem per un món millor. Bé, es va fent les democràcies. I què passa amb les democràcies, amb totes les imperfeccions? Que creen una cosa que en podríem anomenar, almenys l'anomeno, la moral cívica. Fins a l'arribada de la democràcia, la moral era religiosa, absolutament dominada per la religiositat. No només aquí en el nostre món occidental, sinó jo diria que en tot el món. Però la democràcia comença a crear la seva pròpia moral, una mena de religió demòcrata, amb els seus alts i baixos, amb els seus pèndols també, amb temps espantosos, en anys 20, 30, etcètera, etcètera, temps que semblen millorar, 70, 80, i temps que veus que el pèndol torna a anar malament. Aquesta moral és molt important, la moral cívica, perquè aquesta moral cívica és com una mena de remanent col·lectiu de tota la societat que viu més o menys en democràcies i que permet incidir sobre què esperem, què volem fer, etc. etc. i ens permet fins i tot jutjar la moral religiosa. Sí, és la gran perversió per l'Església, que ho té molt difícil amb tot el respecte que mereix,
I és, que la, i és el gran problema que té, i per això de cop i volta hi ha papes de mirada malèfica com el que està a Castell de Gandolfo, o ja, sí, té una mirada que és espantosa, no, de veritat. Jo m'hi fixo molt en les mirades, sempre em sorgeixen per les mirades. I després, en canvi, hi ha un papa que sembla molt més cristià en el sentit veritable de la paraula, que és el papa francès. Però, fins i tot, la moral cívica és capaç de jutjar la moral religiosa. I quan Joan Pau II o qualsevol papa diu que l'Àfrica no es poden utilitzar preservatius, perquè això és pecat, tots sabem que això és immoral, profundament immoral. Molt bé. I ara és quan relacions amb les coses. Els grans oligopolis saben que per lluitar contra els polítics tenen una manera fantàstica, que és dominar els mitjans de comunicació, que ja no són mitjans d'informació, sinó que són grans mitjans de desinformació. Avui en dia no fotem, que és que miris on miris, a vegades es diu potser França, potser Anglaterra. Jo crec que actualment els oligopolis, que són molt llestos i que ho treballen des de fa molts anys perquè els hi va el poder i els hi va els interessos econòmics, ells saben que amb la informació poden dominar no la política per dalt, sinó la política per baix. O sigui, canvien la democràcia no només amb les portes giratòries, amb les ofertes que fan en els grans dirigents, com el Felipe González, jo sempre el citaré com un mal exemple, perquè no és una obsessió sexual, no, ho reconec. Sinó que aquells grans oligopolis saben que poden atacar la democràcia per baix, influint sobre els paràmetres demòcrates del nucli bàsic de la democràcia, que és el ciutadà. I per tant, tant a nivell internacional com ja aquí a casa nostra, perquè ja tothom ho està practicant, els mitjans de comunicació no és allò que en els anys 70, 80, fins i tot 90, pensàvem alguns incauts, en què els diaris deien, intentaven informar, i després hi havia opinions. Ho recordeu, això? Hi havia la informació, i fins i tot la Vanguardia tenia d'informar bé, I després hi havia l'opinió. I a la Vanguardia, doncs, trobaves en Joan Fuster. Per què? Perquè hi havia la informació. Sempre mirava desbiaixar i que el rei o qui governés quedés bé, però... Actualment jo crec que això no, això s'ha acabat. O sigui, els grans lobbies tenen grans mitjans de comunicació, només heu de veure les televisions espanyoles i som res, En el conjunt del món som un petit anexe. I veus que aquí hi ha des de Berlusconis fins a planetes amb totes les seves derivades, etcètera, etcètera, etcètera. És dantesc. Molt bé, què fan aquesta gent? No només compren els nostres dirigents polítics, els que deixen comprar, que sembla que són molts, malauradament, sinó que perverteixen els paràmetres democràtics per baix. I aquí és on som ara. Perquè més enllà de tots els problemes econòmics que tenim, etcètera, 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 aquests problemes, en comptes d'afrontar-los amb una visió humanista, fins i tot diria cristiana, o socialista, o comunista, els afrontem des de la desinformació que ens donen tota aquesta gent. Aquests paràmetres parafeixistes que s'estan... Però, això m'interessava. Que s'estan imposant arreu. Si tenim les dues vertents, és veritat que el món està davant d'uns problemes immensos. Però la democràcia, la informació, la llibertat de pensament, on pateix, és aquí. Ja no els hi cal fer cops d'estat, no només pels jutges, les cúpules jurídiques, perdó, que les fan a la seva manera. No els hi cal.
tenen en el seu poder tota la informació necessària perquè tota aquella gent que no tingui pròpia consciència i vida crítica els voti. I ho veureu d'aquí a poc, el mes de desembre de l'any vinent. A mi em sembla molt, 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 molt important que ho tinguem en compte. Havia dit, també volia dir, i com que no sé si m'ho preguntaran, tinc ganes de dir-ho. Jo vaig sortir del franquisme demòcrata, tot portava la contrària, vaig portar la contrària a la meva família, al col·legi de la Salle que em va educar, al franquisme que em va voler, etc. I potser perquè a l'hora de les influències que vaig triar a la universitat vaig tirar més per sentimentalisme, per idealisme cap al món anarco. Narco sindicalista. És que per mi és important. Fins a definir-me, encara que era un escàndol, com a narcomarxista, cosa que va sortir fins i tot algunes portades de diaris, jo deia que no, que si el Bakunini i el Marx haguessin fotut el mateix llit en comptes d'estirar-se les barres, segur que les teories d'alliberament haguessin millorat moltíssim. Jo vinc d'aquesta ascendència i sempre m'he considerat ciutadà del món. Ho voldria per reflexionar entre tots com un iaio de 75 anys, que són els que tinc, que parteix sempre d'aquest principi, sempre, de la democràcia, del dret a decidir individual i col·lectiu, i de voler-se sentir ciutadà del món, s'ha convertit en un independentista irredent. Un independentista irredent. Per què? Perquè no puc ser ciutadà del món si no tinc un país on viure en plena llibertat. Per què? Perquè no hi ha ciutadans lliures que visquin en països que no han assolit la seva plena llibertat. Això és una fal·làcia, no existeixen. I a més perquè ara últimament a més te n'adones compte que sense alliberament nacional tampoc hi ha alliberament social, sinó una d'altres coses que sempre m'ha preocupat perquè malgrat les meves contradiccions intento ser d'esquerres. O sigui, llibertat d'expressió, llibertat de pensament, atenció, perquè hem de fer una defensa siciliana per mantenir-la en el nostre cap. En el col·lectiu serà molt difícil. Coses com els que feu aquí, que permeten parlar d'altres coses, de donar altres punts de vista, però quan sortim d'aquí posarem la tele, fins i tot la nostra, i allà començarà una feinada de treball dels nostres paràmetres i dels nostres valors per portar-nos a la llibertat que els hi convé, que no sovint és la nostra. Moltes gràcies. Ara ho teniu a punt? Bueno, intentaré anar a través del mòbil del Jordi a veure si... Necessitaràs el micro, suposo, no? Ho fas a través del mòbil? Sí. A veure, fer-ho a través del mòbil, jo penso que podrà ser. Gràcies. A veure, perquè en principi ella m'ho ha enviat directament pel mòbil. A veure, Bea. Són uns moments. Interval. Les persones a les que tengo el honor d'acompanyar-me físicament. Sota. Mi queridísimo Jordi Valdés. Y también a José María Asencio, a quien tengo un cariño muy especial, por ser uno de los jueces más jóvenes que hay en España, yo diría que de los mejor preparados, pero sobre todo, no solamente porque sea una persona brillante y un conocimiento brutal, sino por su honestidad, por su valentía
y por haber defendido hasta las últimas consecuencias los derechos fundamentales y las libertades de todas y de todos. Yo creo que nunca le voy a estar lo suficientemente agradecida a José María por haber dado un paso adelante, por romper el silencio y dar la cara en unos momentos que han sido, que están siendo y que posiblemente sean muy duros y muy difíciles, sobre todo a los que, para los que hablamos, claro, para los que no nos escondemos y para los que consideramos que es importante decir las cosas y reflexionar en voz alta y compartir lo que conocemos, compartir nuestras dudas, compartir también aquello que consideramos que debe ser debatido, que debe ser puesto ante el público en general, ante la opinión pública, y que la democracia consiste precisamente en eso, en hacerse preguntas, en escuchar a los que saben, en facilitar que los que saben puedan plantear sus distintos puntos de vista, sobre todo en cuestiones como la que estamos viviendo y acabamos de vivir en estos últimos años de pandemia. Ya sabéis que el presidente de Estados Unidos acaba de decir este pasado fin de semana que él da ya por terminada la pandemia, y por lo que se ve, estamos viendo que ya parece que hemos vuelto a la nueva normalidad. Ahora bien, esa nueva normalidad requiere de análisis, requiere de reflexión, requiere de saber hasta dónde hemos sido capaces de llegar cada uno a nivel individual y a nivel colectivo. Si el miedo ha hecho que hayamos doblado la rodilla y hayamos pasado por encima a veces de cuestiones de mera racionalidad, si el miedo ha conseguido que nos hayamos distanciado de seres a los que queremos mucho, que hayamos desconfiado de personas a las que hasta ahora nunca habíamos mirado con recelo, si el miedo ha servido para que actuásemos con odio, con rabia, creo que es un momento para reflexionar hasta dónde hemos llegado cada uno, qué hemos cedido ante el miedo que nos han implantado, ante las restricciones que nos han impuesto. Si nosotros hemos hecho el ejercicio necesario de tratar de informarnos por todos los medios posibles, no solamente comernos con patatas la versión oficial que nos han querido dar. Si hemos hecho el ejercicio como ciudadanía, desde una perspectiva de ciudadanía responsable y comprometida, en saber realmente dónde estaba el interés de lo que nos estaban contando, qué era lo que se perseguía, cuáles eran las distintas opciones, si había alternativas, si no las había, o si por el contrario nos hemos dejado llevar, nos hemos creído todo lo que nos han contado, hemos agachado las orejas y hemos cumplido con lo que nos han dicho, incluso si hemos llegado a rechazar una cena de Navidad con familiares no vacunados, ¿no?, por el discurso y el mantra que se nos vendía. Un ejemplo que pongo, que a mí personalmente me ha parecido el extremo máximo de hasta dónde se ha podido llegar a manipular a la población, cuando en esas fechas, en Navidades, ya se sabía que las vacunas no evitaban los contagios, que las vacunas no evitaban la transmisión. Entonces es momento de reflexionar, de valorar, de ser conscientes de la brutal campaña de acoso, derribo y desprestigio que hemos sufrido algunas personas que lo único que hemos hecho ha sido nuestro trabajo, como José María desde la Judicatura, como yo desde los medios de comunicación, que hemos tenido que aguantar insultos, desprecios, menosprecios, cuando lo único, repito, que hemos hecho ha sido informar sobre derechos, sobre libertades, sobre datos contrastados, sobre opiniones de científicos, de personas tan expertas como la que más, pero sobre todo sin conflicto de intereses con las grandes farmacéuticas. En definitiva, tenemos un problema a la hora de defender una libertad de pensamiento, porque para tener libertad de opinión hay que tener previamente capacidad de informarnos de una manera plural para luego sacar conclusiones. Uno no puede tener libertad de opinión cuando la información a la que accede ya está perfectamente empaquetada y más allá de eso no va a poder encontrar con facilidad. Creo que es importante saber que la opinión que uno tiene sobre algo que no ha investigado en primera persona es una opinión que muy probablemente sea el resultado del deseo de aquellos que quieren que tengas esa opinión. Y ya está.
y lo hemos vivido aquí en Cataluña, sabéis perfectamente de lo que estoy hablando, habéis vivido en primera persona cómo se ha estado dando la información por determinados medios en el territorio del Estado español ante realidades que vosotros habéis vivido en primera persona, sabéis de sobra cómo se ha manipulado la opinión pública de otros territorios porque desconocían en primera persona lo que estaba pasando en Cataluña, pero se informaban por medios de comunicación que tenían una línea clara, que era la oficialista del españolismo. Pues bien, lo mismo ha pasado durante la pandemia y lo mismo está pasando ahora mismo con el conflicto en Ucrania y esa guerra con Rusia. La información que estamos recibiendo es absolutamente parcial, es absolutamente interesada y lo que es más grave, se persigue deliberadamente a quienes trabajamos para intentar dar una información abierta, una información plural y una información que sí tenga en cuenta otros puntos de vista que no son necesariamente el oficial. Y para terminar, como estoy en la Plaza Catalana, una reflexión que a mí me gusta compartir. Y es que de la misma manera que durante el tema del procés se veía tan claro y tan necesario el trabajo de personas que estábamos en comunicación y que se valoraba por no poca gente el hecho de que siendo castellana, en mi caso, yo hubiera apostado por ir a las fuentes, por dar información, por contrastarla, para no caer en la trampa de mantener un relato ficticio e interesado, en aquel momento se valoró muy positivamente que hubiera periodistas que no estábamos dispuestos a trabajar en la misma línea o con las mismas pautas que se estaban marcando sin ver si realmente eso era como nos decían, que en muchos casos no lo era. Pues bien, digo que eso que en algún momento se valoró tanto, ahora, curiosamente durante la pandemia y ahora curiosamente durante la guerra en Ucrania, pues ya no se ve igual. Y a mí me llama mucho la atención cómo buena parte de la opinión pública en Cataluña ha caído en el discurso y en el relato oficial. Y es curioso porque yo pensaba, cosa aprendida, que era la necesidad de responsabilizarse, de contrastar la información, de buscar voces y sobre todo de escuchar un poquito aquellas voces que se trataban de silenciar o de perseguir o de machacar o de criminalizar, porque ya habíais vivido recientemente pues qué era lo que decían los medios de comunicación mayoritarios aquí en el territorio del Estado español, en los territorios del Estado español, qué es lo que se ha estado informando, cuál ha sido la información que se ha dado sobre hechos que seguramente los que estáis aquí presentes habéis vivido y sabéis que lo que se ha dicho, en muchos casos no era cierto, ¿no?, por los medios de comunicación. Pues bien, yo dejo aquí una reflexión para que, si queréis debatirlo, plantearlo, ¿por qué en un lugar como Cataluña, donde se suponía que la lección de la manipulación mediática estaba más o menos aprendida por buena parte de la población, ¿por qué han caído tan rápidamente en discursos oficiales, no basados en hechos ni contrastados en términos de pandemia o en términos del conflicto en Rusia? Ahí os lo dejo. Que tengáis buena tarde. Muy bien. Bé, jo crec que entrarem també en si teniu algunes preguntes i interpel·lants, que penso que és bo. Però deixeu-me fer també una petita reflexió. Jo no faré la conferència, però sí que us vull explicar una coseta. Perquè des del principi, quan he sentit tant a José María com a Lluís, he fixat que estic a la generació del mig, entremig d'ells dos. Jo soc una mica fill de la transició. Segur, nascut el 1960, per tant. El pont entre el franquisme, tota l'educació primària en franquisme i després ja els batxillerats en democràcia, en principi. Bé, aquests anys, com deia Lluís, hi havia una ebullició d'esperit democràtic de la gent. Jo soc fill d'allò. I una ebullició del carrer, de tenir ganes de fer coses, de sortir. És quan es creen les grans companyies de teatre, els comedians, la Fura, nosaltres mateixos, i comencem a voltar pel món. I us ho vull explicar perquè a vegades, sempre se m'ha vist en a mi, com a persona, a mi m'és molt conegut només per una fotografia. Ahir va fer 5 anys al Departament de Governació per una protesta simbòlica amb una eina, com us he dit, una eina de pau.
I volia posar en context, i més sentint tot això que he dit, i més amb la reflexió que ha fet la Bea, perquè tot té uns orígens i una continuació. Ja amb el Jaume Mateu, amb el Tortell, vam ser fundadors de Pallassos Sense Fronteres. Ell va fer la primera expedició, però de seguida ens hi vam afegir. I nosaltres, la gent de Sant Joan de Vilatorrada, hi vam fer la segona. I anar moltes expedicions a Bòsnia, expedicions a la República Dominicana, al Senegal, a Nicaragua, hem estat a molts llocs del món. També com a pallassos d'hospitals, quan el Patch Adams es va inventar la història dels pallassos d'hospitals i encara no existia ni palla pupa, ens anava voluntàriament als hospitals. O sigui, sempre a portar el somriure a través d'aquesta boleta tan petita que us he ensenyat abans. I aquests anys també es va fundar la Circa, no sé si n'heu sentit de parlar mai, no sé, tu Lluís potser sí, que és la Clou Insurgent Army, és l'arma dels pallassos, per protestar en situacions que et volen generar violència, però els claus la podrem contrarrestar. Per tant, venim fills d'això. I per això m'ha agradat quan ens havia parlat ciutadans del món. Això ho fèiem per tot el món. Curiosament no ho fèiem a casa nostra. Anàvem al món a fer aquestes protestes. Jo puc dir que al costat d'un soldat serbi a la frontera entre Sèrbia i Bòsnia, ens hi vam posar a imitar-los també, d'aquesta mateixa manera. Potser en 20 anys no sabíem que això podia ser perillós, no? Que podíem portar fins i tot a judici, no? O més, però ho feien i no hi havia cap repercussió. Em poso en context perquè les accions no violentes són molt importants també en el món, moltíssim. I quan et penses que és una acció esporàdica, no és. Està preparada, està estudiada, i vol arribar a on té d'arribar. Per exemple, aquell dia no va ser una acció espontània, sinó que vaig trucar al Quico Sellers i li dic: necessito una persona que tingui una fotografia, el que diguen, el que deien dels mitjans de comunicació, perquè hi hagi un ressò d'aquesta protesta. Enteneu, no? I és una protesta simbòlica, no és tota aquesta tergiversació que després hi ha hagut amb els mitjans de comunicació. Ho dic també perquè també coneguem el context d'on venim a vegades les persones. I m'ha agradat molt quan el Lluís ha dit això, que ell es considera un ciutadà del món i per això un ciutadà del món sense els drets fonamentals de llibertat del seu propi país no anem enlloc. Per tant, corroboro absolutament totes aquestes paraules, i les volia posar aquí, no? Perquè si no, és aquella persona hiperventilat, celebrat, independentista, però que no, que darrere hi ha tota una història i penso que és bo que ho sapiguem. I ja que la Bea ens ha fet una pregunta, jo crec que arrencaria des d'aquí i ens ha fet la pregunta i potser l'hauríem de contestar nosaltres mateixos primer i després amb la gent. Per què ara ens deixem manipular per aquests serveis de comunicació que sabem que no estan donant la informació adequada, però ens hem quedat amb el missatge oficial. Per què ho estem fent? Ara us he fet una pregunta, eh? Seguim improvisant, eh? La menor, re major i anar tirant. No, jo crec que hi ha dues perspectives diferents des de les que mirar. O sigui, n'hi ha un que és la transcendència geopolítica del fet i que, per tant, la col·locació de la nostra mentalitat com a ciutadans dins del conflicte és molt complexa i complicada. Ningú pot imaginar que si Rússia posés els seus missils a aquesta frontera que aixequen el Trump i els altres perquè no passin emigrants i estiguin allà amb les seves armes atòmiques, etcètera, Estats Units es quedaria tan tranquil. Això per començar. També val a dir que els tractats internacionals que sembla que fins fa poc semblava que respectaven, deien que en el moment en què es cau el mur de Berlín i arriba la perestroika, que l'OTAN va jurar i perjurar tot seguit
que no entraria en els terrenys de l'antic pacte de Varsovia. Imagineu-vos, hi són tots. I per tant, Rússia, que és un país de més dictatorial sota un Putin inacceptable des de qualsevol paràmetre demòcrata, es troba amb raons de geopolítica i això encara fa el garbuig més gran. I després resulta que Europa, pobres de nosaltres, és que som uns desgraciats, som un mercat molt potent, que sempre hem sigut la competència del verdader mercat americà fins fa poc. Fins fa poc, Estats Units ens estimava com a aliança militar, però no com a aliança econòmica, perquè la Unió Europea podia esdevenir, i per això sempre Estats Units, jo crec que la presència d'Anglaterra ho veia entre altres coses aquesta, perquè Anglaterra sempre ha sigut fidel, etcètera, aquí teníem una discussió molt complexa i difícil. Però hem de pensar que des d'un punt de vista només econòmic, el verdader enemic d'Estats Units en el desenvolupament del capitalisme fins fa 10 anys era Europa. No era ni Xina ni Rússia. Rússia, des d'un punt de vista econòmic, no ho sigut mai. De cop i volta, la mundialització porta Xina al poder econòmic del món. I aleshores, això fa uns canvis geopolítics bestials i sembla que Estats Units d'alguna manera té interès a afeblir Rússia, que és una potència nuclear, almenys ho semblava fins ara. Sembla que, no sé, han cridat els reservistes, vol dir que tenen problemes, ningú a l'inici del conflicte s'ho hagués imaginat, i ens fa servir a nosaltres per afeblir Rússia. Amb el que també, de passada, ens elimina com competidors econòmics, perquè jo crec que després d'aquesta crisi econòmica serem molt més dependents que abans dels Estats Units, o sigui que no només tindrem dependència militar, sinó que durant uns anys tindrem una dependència molt forta econòmica, i a més ens posa davant d'un problema geopolític fantàstic, que no sé si nosaltres hi estàvem tan implicats com això. A mi em sembla que si s'hagués declarat la neutralitat de països com Ucraïna i d'altres països semblants, neutralitat dic, no submissió, que és el que es demanava geoestratègicament des de Rússia, tots aquests problemes, a més s'hagués pogut evitar una guerra, s'haguessin pogut evitar. Nosaltres, els europeus, som uns fiels. I per tant, quan judiquem aquest, què ens trobem? Que geoestratègicament diguem, ostres, és que estem fent-ho malament des del principi. Però al mateix temps resulta que la guerra aquí perjudica més econòmicament, a part d'altres derivades espantoses, com la fam a l'Àfrica, que s'està començant, etc. És a nosaltres. I a l'hora de judicar això, no és per justificar res, tenim tota la publicitat d'una Europa que necessita, com sigui, justificar una guerra que per nosaltres no té cap justificació, perquè Rússia no era una amenaça per nosaltres, al revés, era un mercat. Ens trobem al mig d'un mullader espantós, amb tota la publicitat diguent-nos que els russos són els dolents. És veritat que són dolents, però és que potser nosaltres som malèfics. O sigui, hem de triar entre el pitjor i el que encara és pitjor. I això trobo que és un drama pels ciutadans, tenir polítics que ens portin en aquestes situacions. I ara resulta que s'han de defensar unes situacions, jo diria que quasi indefensables. S'han tingut de multiplicar, doblar com a mínim, a vegades triplicar tots els pressupostos de defensa. Això alimenta totes les curses d'armaments i sobretot l'americana, que feia temps que necessitava una mica d'aliment perquè tenia gana. La indústria armamentística
americana és molt necessària per a Amèrica, molt poderosa, amb unes implicacions econòmiques bestials, i per tant, de cop i volta, hem entrat en una altra fase mundial, no en teníem prou amb la crisi econòmica, que d'una manera venia natural, que havia agreujat aquesta crisi econòmica, la pandèmia, convertir-li en una crisi més grossa, sinó que a més tenim una guerra i nosaltres hem de ser jutges. La BEA té tota la raó. No jutgem bé perquè la desinformació que tenim és absoluta i hem d'anar fent un mapa de carreteres molt complicat, és això. Donde hablaba precisamente del tango Cambalache, Enrique Santos Discépolo, pero añadía un punto de vista más. Ya no decía que era lo mismo un burro que un gran profesor, sino que en el siglo XXI el burro era más que el gran profesor. Bien, esto no quiere decir que estamos viviendo hoy en día un proceso de idiotización de la sociedad sin precedentes. Motivado por una voluntad expresa del poder político y económico, que es lo mismo, uno y otro, dirigido a la destrucción, y lo digo claramente, de la democracia. Porque para que exista la democracia, es necesario que las personas sepan qué opción política van a votar, comprendan lo que están haciendo mediante el ejercicio del derecho al voto. El derecho al voto no puede ser automático, al revés, debe ser fruto, producto de una reflexión previa acerca de qué partido político, a través de su programa electoral, a través de su ideología, me ofrece ciertas cosas o las otras. Bien, ¿esto qué quiere decir? No hay divergencia de opiniones hoy en día. Las leyes de educación de este país se caracterizan principalmente por la siguiente nota. Cada ley de educación que se aprueba es infinitamente peor que la anterior, pero infinitamente mejor que la que vendrá después. Y esta es la característica principal. Yo lo veo en la universidad cuando doy clase. Cada vez es peor. La gente, los alumnos no saben escribir. Y podemos culpar a las redes sociales. Podemos culpar, como siempre, la culpa es del cha-cha-cha. Pero al final, como siempre, se diluye. Y es esto. Y esto es pretendido. Porque se quiere expresamente eliminar el disenso, se quiere eliminar la reflexión, se quiere eliminar la cultura, y no nos engañemos, que es así. Es expresamente así. Y yo lo veo en los debates, hace unos años, se veían los debates en el Congreso de los Diputados, y algunos de ellos, por la cultura de los presentes, daba gusto escucharlos. Había discursos maravillosos, podíamos estar o no de acuerdo con ellos. Es más, podíamos incluso repugnar lo que decían, pero la forma en que lo decían, la cultura que desprendían esas manifestaciones, era indiscutible. Ahora, no hay más que ver de vez en cuando a los debates del Estado de la Nación, las intervenciones que hacen 30 segundos tienen que consultar un papel, porque son incapaces de memorizar realmente una respuesta de 30 segundos. No digo todo, ni mucho menos. Generalizar es horrible. Yo nunca generalizar no. Pero, desde luego, a mí me da mucha pena. Y es esto. Había un escritor francés, Michel Houellebecq. Me llama mucho la atención. A mí me encanta Michel Houellebecq, a pesar de que ha sido también defenestrado públicamente por haber expresado ciertas opiniones contrarias a ciertos temas delicados. Él decía una cosa que a mí, y lo comentábamos con Lluís este verano en Barrabá. Hablábamos, él decía en una entrevista, los intelectuales han abandonado a la izquierda. Han abandonado a la izquierda porque la izquierda desprecia a los intelectuales. Y efectivamente nadie quiere estar en un lugar donde les desprecien. Pero precisaba, han abandonado a la izquierda sin comulgar con la derecha. Los intelectuales, según Michel Houellebecq, están huérfanos hoy en día. La sociedad les ha excluido, la sociedad les ha defenestrado. ¿Por qué? Porque son libres. Y lo que no quiere un régimen carente de libertad son personas libres. Bé, crec que se'ns està acabant el temps, malauradament.
Si teniu alguna pregunta o alguna consulta a fer, jo crec que aquesta frase és fantàstica, la que ens ha deixat ara, però sí. Ara faré de moderador i de... Res, de forma molt breu, perquè parlar després de vosaltres és quasi a comprar... Es tracta de no fer cap discurs, han dit, fer preguntes, no? Ah, ja he fet el discurs? No. Ah. El senyor que ha marxat ha dit, us recordo, el presentador, que el fiti per fer una pregunta, que no faci una exposició, que faci una pregunta, només per aprofitar el temps. És el que volia fer. Endavant. Intentaré ser ràpida perquè no sembli un parlament i sigui una pregunta, i és una pregunta sobre la taula. Els advocats i els penalistes tenim una màxima que la senyoria coneix perfectament, que és el pensament no delinqueix, perquè mentre estem en l'àmbit del pensament estem protegits, i la senyoria també deia que al final l'única solució és callar. Però jo el que us poso... José Maria, millor que José Maria, és per defecte, però és sense voler. Però la pregunta que us poso, i aquí ve la pregunta, sobre la taula, és que hi ha una alternativa pitjor a callar, que és mentir. I què ens està passant? Que ens menteixen perquè no pensem i mentim perquè no ens castiguin. I és això el que us volia dir, com dintre del lliure pensament veieu el concepte mentir. Molt bé. Autocensurat, això és, exigiment. Muy breve para dar... Quedan 5 minuts, ya. Voy a contestar con una frase de Samuel Beckett. Cada mentira es una mancha innecesaria en el silencio y en la nada. Por tanto, la mentira jamás es aceptable. Yo nunca podría llegar a casa por la noche y mirarme al espejo con dignidad si mintiese. Prefiero decir la verdad, mi verdad, que puede no ser la vuestra, mi verdad, porque así únicamente podré dormir tranquilo. Perdón, ya después. Una pregunta molt curta. Jo la meva pregunta és, quan vam veure l'1 d'octubre un poble decidit amb voluntat, amb consciència de si mateix i autoorganitzat, tots els polítics es van cagar a les calces, perquè això fa por. I vam fer por, tant als nostres com als altres, i sobretot a Europa, perquè no els hi convé que hi hagi aquest despertar de consciència. No els hi convé a ningú. Vosaltres què en penseu d'això? Bueno, malauradament, quan un públic està tan en comunió amb els seus ponents, tenim ganes de que no s'acabi mai i vinga, i tot, però aquí tenim els nostres condicionants, perquè la senyora que remena tot això i que ens ajuda tant també té dret a marxar, que ja porta aquí 8 hores. I llavors, abans de plegar, us volia dir un parell de coses. La primera, encara que no us hagi afectat a vosaltres directament, demanar disculpes pel problema del Zoom. Si coneixeu gent que es volia connectar i no ha pogut, llavors digueu, aquesta nena tan maca ho ha filmat tot d'àudio-vídeo i ho entregarem, ho pujarem al Google i us ho enviarem particularment a cada un de vosaltres. O sigui que ho tindreu i ho podreu fer córrer. A part d'això... No sento res. Que em contesti! Contestem. Bueno, no, senyora, s'ha acabat. O sigui, ja li hem dit que s'ha acabat. Aquí no hi ha més a servir. Llavors, agraïu-vos-ho d'això i dius-ho que